Cap d'esquadra, vos heu de ser el primer, sabeu? Ràpid! Vinga, ràpid! Ràpid! Ràpid, nens de pressa, collons! Vinga! Endavant! Aquel li ha vist tot el remei. No lo espera uno. Así. Darrere d'aquesta colla de foresta! Vinga, senyor! Vinga, soldat! Vinga, Diputació, endavant! S'ha d'anar amb el fusell net! Vinga, va! No pot ser això! Més ràpid! Vinga, de pressa! Més ràpid! Vinga, més ràpid! 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10! Vamos! Carra!